El colpball és un esport col·lectiu i mixt. L'objectiu del joc és introduir una pilota en la porteria contrària a base de colps amb les mans. Esta singular modalitat esportiva la va crear en 1997 el professor d'Educació Física valencià Juanjo Bendicho en el marc de l'educació física en l'escola. El seu origen és buscar un esport d'equip que supere les limitacions educatives dels esports més tradicionals. Originalment i reglamentàriament mixt, el colpball és una disciplina integradora i dinàmica amb regles senzilles i metes assequibles que permet l'èxit continu dels seus practicants. Fomenta així la màxima participació dels jugadors, siga quin siga el seu nivell físico-motor. És també el màxim exponent de la cooperació i el foment de la igualtat de sexes en l'esport. El colpball es juga en una pista rectangular de 40 metres de llarg per 20 d'ample. Les porteries estan delimitades per l'àrea de porteria, una zona assenyalada per una línia discontínua a 9 metres de la porteria anomenada línia de punteig. Dos porteries de 2 metres d'alt per 3 d'ample serveixen de meta. El mòbil del colpball és un baló de forma esfèrica, de plàstic, goma o material sintètic i de bot dinàmic. La pilota reglamentària la distribueix en exclusiva l'Associació Esportiva Colpball, organisme que regula i gestiona este esport. Un equip de colpball és obligatòriament mixt i està format per 7 membres, 6 jugadors de camp i un porter. El colpball, com a esport de col·laboració o posició, enfronta dos equips amb l'objectiu comú de superar la meta contrària. El gol és la finalitat última del joc. La base tècnica del colpball és el colp. Esta acció es fa amb la mà fonamentalment, encara que també es pot utilitzar el braç, el cap i la part superior del cos. La regla bàsica del colpball és que cap jugador mai pot colpejar el baló 2 vegades consecutives. El doble toc, atrapar la pilota, retindre-la, colpejar-la amb el puny tancat, espentar el contrari, agredir... Totes són accions tipificades en el reglament i que podran ser sancionades, segons la gravetat, amb una simple amonestació verbal, amb una targeta groga o amb una targeta roja i l'expulsió corresponent. Un partit de colpball està regit per un àrbitre encarregat d'aplicar el reglament i que és la màxima autoritat del joc. Les seues decisions, fundades en les observacions dels fets, són irrevocables. Cada partit de colpball es divideix en 2 meitats. La duració total varia de 24 a 50 minuts, segons la categoria d'edat dels participants. El desenrotllament de l'acció de joc del colpball es basa en la possessió del baló i en les accions ofensives i defensives derivades. Recuperar la pilota o conservar-la, acostar-se a la meta contrària o impedir-ho i fer gol o evitar-ho són les situacions clau. El colpball desenrotlla una gran quantitat d'accions tècnico-tàctiques basades en el seu gest principal, el colp. La pilota ha de ser sempre colpejada. La retenció, l'arrossegament o l'acompanyament del baló es considera falta. Hi ha diversos tipus de colp, amb una distinció bàsica entre els colps alts i baixos segons l'altura de la mà quan colpeja la pilota. La volea és el colp alt característic. La seva peculiaritat és que el jugador colpeja el baló abans que este bote en terra, impulsat per un altre jugador. L'impacte es produeix amb el braç alçat i els peus fixats en terra i amb una lleugera inclinació del cos cap arrere. La volea en suspensió es dona quan el jugador bota i amb els peus separats de terra fa el colp. El bot i braç és un gest tècnic caracteritzat pel colp alt de la pilota, l'impacte de la qual es produeix després que esta ha botat de manera clara i alta. L'impacte s'executa per damunt del muscle.
el jugador o la jugadora projecta el braç des de darrere cap avant i el desplega amb energia cap a la pilota. La palma. Es tracta d'un colp amb la mà oberta que el jugador efectua situant-se davant de la trajectòria de la pilota i descrivint un semicercle en el pla vertical. El colp es pot fer en l'aire, és a dir, abans que el baló hagi botat en terra o al bot. La prohibició de colpejar la pilota amb la mà tancada fa d'este gest un dels més habituals en el joc. S'utilitza sovint per a efectuar passades cap als companys i també en les deixades. El ganxo. És un gest semblant a la palma, en què el jugador colpeja la pilota després de descriure amb el braç un semicercle, esta vegada en el pla horitzontal. El revés. És un colp fet amb la part dorsal de la mà oberta, l'oposada al palmell. Habitualment s'executa amb un moviment d'extensió de la mà que busca sorprendre l'adversari. El bot ràpid. Es tracta d'un colp de gran dificultat en què es colpeja la pilota amb el palmell immediatament després de botar en terra. El colp de dits. És un colp fet amb la regió de les falanges, generalment molt subtil. Amb el tou dels dits cap amunt, s'impulsa la pilota en la direcció desitjada. La raspada. És semblant al colp característic de la modalitat de raspall de la pilota valenciana. Es caracteritza perquè l'impacte es fa arran de terra. S'utilitza quan al jugador li arriba el valor ras i flexiona el cos cap avant per colpejar-lo. En fer el gest, el jugador pot inclús fregar el terra amb els dits. D'ací li ve el nom. El colp per davall de les cames. És utilitzat en accions en què el jugador dona l'esquena a un altre jugador al qual pretén enviar el baló. El cos es flexiona cap avant i es colpeja la pilota amb una mà o amb les dos en el moment en què el baló està entre les cames, de manera que la pilota passa així a través d'estes. El toc a dos mans. És un toc segur, generalment amb la intenció de passar o interceptar un baló que sobrepassa el jugador per dalt a gran altura. El colp de braços, també denominat blocatge de braços. És un gest defensiu per a impedir o variar la trajectòria d'una rematada o passada. Es fa amb els dos braços alçats i junts per damunt del cap. Es pot efectuar amb els peus en terra o en l'aire. En este cas, és un blocatge en suspensió. El toc d'esquena. Es dona quan un jugador colpeja la pilota que li ha sobrepassat per damunt cap a la zona que queda a la seva esquena o quan prolonga una passada cap a eixe mateix lloc. Cal destacar especialment el servici. El servici és l'acció de posar en joc la pilota. Es colpeja per treure des del lloc que indica el reglament en cada situació. El servici es fa amb l'objectiu d'iniciar el joc o reprendre'l, després d'eixir fora la pilota o després d'assenyalar-se una falta. Podem distingir dues maneres diferents d'efectuar esta acció tècnica. El servici per alt o servici de tenis. El jugador se situa amb les cames obertes a la mateixa amplària que els muscles, amb el cos estès, el baló subjecte en una mà i la mateixa cama avançada. Llança el baló per damunt del cap i estén el braç contrari. La mà del colp, que estava darrere del bescoll, impacta en el punt més alt de la trajectòria de la pilota i a l'altura del cap. El servici per davall.
En este cas, el valor se subjecta estàtic en una mà, es passa cap a l'altra i esta el colpeja amb el braç estirat fent un moviment de pèndol de darrere cap avant. Este tipus de servici té una variant amb bot, quan la mà que subjecta la pilota la llança cap a terra perquè bote i en la seva trajectòria cap amunt es colpeja amb la mà en un moviment de pèndol semblant. En el colball també poden donar-se colps a la pilota amb superfícies poc habituals però permeses pel reglament, com són el colp amb el cap, amb el muscle i el toc o colp de pit. Un altre element tècnic del joc és la finta o els moviments fets pel jugador amb el propòsit d'enganyar, confondre o distraure l'adversari. La finta pot fer-se abans o després de colpejar la pilota per obtindre un benefici propi o d'un company. Estos moviments són molt diversos en el joc, des de simular el colp i no fer-lo fins a canviar de ritme evitant el contrari o fer un gest de desmarcatge. En tots els casos, és fonamental el factor sorpresa. Finalment, el blocatge és l'acció en què un jugador es col·loca en la trajectòria del defensor per interrompre el seu desplaçament i així crear un espai o protegir la possessió de la pilota. Com indica el reglament, es prohibeix bloquejar el contrari o dificultar-li les accions amb els braços, les mans o les cames, així com espentar un contrari que està corrent o botant. El sistema de joc és la posició d'un equip en el terreny de joc abans dels seus moviments defensius i ofensius. El colball, com a esport d'equip, estableix diferents opcions de col·locació base dels jugadors en l'espai de joc. Per les seues pròpies característiques, especialment per l'únic toc consecutiu, el colball requereix un suport constant dels diferents jugadors. El sistema de joc bàsic del colball es basa en un esquema de dos línies, l'1-3-3. A partir d'este podem establir 4 nous sistemes derivats amb tendències més ofensives o defensives. L'1-3-2-1 i l'1-4-2, de caràcter defensiu, i els 1-1-2-3 i 1-2-4 amb major projecció a l'atac. En el sistema bàsic, l'1-3-3, distingim diferents posicions amb una nomenclatura específica per al jugador que ocupa cada demarcació. Jugadors de primera línia. El tancament o defensa. És el jugador situat més prop del porter. El seu objectiu principal és detindre i tallar els atacs de l'equip rival. El defensa central és l'eix de l'equip per la seva visió i col·locació. Es col·loca en el centre de la primera línia, ordena en atac i defensa, marca les jugades i col·loca els jugadors. Els laterals. Són jugadors que se situen a cada costat del central o centrals en la primera línia. Tenen més projecció ofensiva. Jugadors de segona línia. El pivot ocupa la posició central de la segona línia. És fonamental en la projecció de la pilota cap a la zona de finalització. Hi ha sistemes que estableixen dos pivots en segona línia, l'un amb projecció ofensiva i l'altre de tendència més defensiva. En sistemes de 3 línies, el pivot se situarà per davant dels defenses i per darrere de la línia davantera. Els extrems són jugadors que estan a cada un dels costats de la segona línia. Se situen per davant dels laterals. El davanter, també denominat pivot atacant, és el jugador més avançat. El seu objectiu principal és finalitzar les jugades dels companys. Encara que marcar gols és la seva funció principal, també dona assistències a altres jugadors. El porter té una potestat especial. És l'únic jugador que pot colpejar la pilota amb les cames i els peus exclusivament dins de la seva àrea i sempre en situació defensiva, és a dir, quan el valor arriba del toc d'un contrari. A més, pot eixir lliurement de l'àrea de la porteria. Llavors es regeix per les mateixes normes que qualsevol altre jugador de camp. Amb independència de la seva posició inicial i del sistema triat, el colball, per la gran rapidesa i versatilitat del joc, requereix un moviment constant i ampli de tots els jugadors.
La proposta d'aplicació didàctica del Coldball gira al voltant d'un tractament metodològic global basat en la utilització contínua del joc. El procés arranca amb una presa de contacte inicial per a aconseguir una familiarització perceptiva amb el mòbil i amb l'habilitat del colp en diferents situacions de joc. Posteriorment, i depenent de l'edat i el nivell cognitiu i motriu dels alumnes, el professor optarà per dos progressions didàctiques fonamentals. L'una, dirigida a alumnat de primària, dissenyada des de la base del desenrotllament de l'habilitat tècnica del colp, i l'altra, més adequada per a alumnat de secundària, que pren com a eix els aspectes tàctics generals dels esports col·lectius d'invasió. En tots els casos, s'usaran tasques motivadores de comprensió fàcil i significatives des d'un aprenentatge vivencial. La participació i la cooperació en són elements clau, junt amb el desenrotllament en els jugadors dels mecanismes de percepció i decisió. La didàctica del Coldball busca la comprensió del joc i disfrutar amb la pràctica. Són també fonamentals la motivació, el sentiment de pertinença al grup, la valoració del joc en equip i el respecte a les normes, els companys i els contrincants. La necessitat natural de competir i l'alt grau de motivació que crea el Coldball entre l'alumnat va derivar a finals dels 90 en els primers tornejos de Coldball. Estes primeres competicions van donar lloc a les denominades Trobades de Coldball, multitudinàries trobades lúdico-esportives de caràcter formatiu. L'enorme acceptació que van tindre va donar lloc al naixement de l'actual Lliga Oficial de Coldball. Adscrita als Jocs Esportius de la Comunitat Valenciana de la Generalitat, la Lliga de Coldball aglutina cada any la participació de més de 4.000 esportistes en edat escolar i més de 50 poblacions de la Comunitat Valenciana. La Lliga es tanca cada temporada amb la trobada final, que en les últimes edicions ha aconseguit reunir 400 equips en competició. Des dels seus inicis, les competicions de Coldball s'han organitzat des d'una concepció formativa en coherència amb les bases pedagògiques i característiques del joc i amb amplis objectius a nivell social i relacional. Una competició per a tots, sense cap plantejament exclusivista i evidentment mixta en què es relativitza la transcendència del resultat. Es busca una competició allunyada de qualsevol tipus de discriminació per raons de sexe o competència motriu i concebuda com un mitjà per a millorar les habilitats dels participants. Amb el Coldball, educació i esport s'uneixen en una modalitat esportiva dinàmica i divertida que es consolida com una alternativa als esports d'equip clàssics. El seu gran potencial educatiu converteix el Coldball en un instrument formatiu ideal i una opció diferent per a satisfer els desitjos de pràctica esportiva de jóvens i adults. Tot això des de la màxima igualtat i cooperació en vistes a una integració verdadera.